Si una roda és foradat, el motor fa nyac-nyac. Si no gira és volant i sa bocina s'ha callat. Vols un canvi de bugia o que el cotxe faci via? L'has de dur en el taller i el te deixarem més bé. Els mecànics, tot arreglant. Els mecànics, i el teu cotxe torna a funcionar. Si una roda és foradat, el motor fa nyac-nyac. Si no gira és volant i sa bocina s'ha callat. Vols un canvi de bugia o que el cotxe faci via? L'has de dur en el taller i el te deixarem més bé. Els mecànics, tot arreglant. Els mecànics, i el teu cotxe torna a funcionar.